Bona tarda. El govern de la Generalitat anuncia que retirarà el monument franquista de Tortosa en els pròxims mesos. La consellera de Justícia i el vicepresident del govern han anunciat el projecte per desmuntar tros a tros el monòlit inaugurat per Franco l'any 1966. Es preveu que una grua gegant ajudi a treure les peces del monument que s'hauran de tallar amb la tècnica de l'Occitall. El govern espera ara que l'Estat no posi traves al projecte. L'alcaldessa de Tortosa reclama respecte pels veïns que van votar a favor de mantenir el monument l'any 2016. La taula de consens del Delta i el govern català rebutgen frontalment la proposta del Ministeri de Transició Ecològica per combatre la regressió del Delta. Diuen que no recull les peticions del territori i que no inclou accions com la construcció dels camins de guarda. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta obre les portes de les UCI per mostrar la crudesa de la lluita contra la Covid-19 i conscienciar la població. Aquest divendres s'han registrat 4 noves morts per Covid i 37 nous positius. El govern de la Generalitat retirarà el monument franquista de Tortosa. Ho han confirmat aquest divendres 20 de novembre, dia que es compleixen 45 anys de la mort del dictador, el vicepresident Pere Aragonès i la consellera de Justícia Esther Capella en un acte a Tortosa. Han explicat que el projecte per desmuntar l'estructura metàl·lica del monòlit ja està redactat i es podria executar el pròxim estiu. És per això que han reclamat al govern espanyol que no posi traves. Les obres consistiran en uns treballs de desmuntatge del monument per trossos, deixant intactes les parts de major valor artístic, les quals s'emmagatzemaran. Abans caldrà situar una grua de grans dimensions a la llera del riu, a la banda de Ferreries. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, acompanyat al vicepresident i a la consellera, i ha celebrat que finalment sigui el govern català qui se'n faci càrrec de la retirada. Ha dit Roger que així reconeix que l'Ajuntament no tenia competència. Per altra banda, ha demanat respecte pels tortosins i tortosines que van votar a favor de mantenir i reinterpretar el monument. Des del Departament de Justícia no ens podíem quedar de braços plegats. No valen excuses, no valen les excuses. Avui els vull anunciar que ja tenim, en primer lloc, un estudi inicial, un estudi que avala la viabilitat de la retirada del monument, un projecte executiu que detalla pas a pas tot el procés de deconstrucció d'aquest monument. La Generalitat, el Govern de Catalunya, engega el compte enrere definitiu per retirar un símbol que enalteix la dictadura i que humilia les víctimes del franquisme, especialment els 30.000 soldats que van perdre la vida a la Batalla de l'Ebre. Fa 82 anys de la fi de la Batalla de l'Ebre i precisament avui en fa 45 de la mort del dictador. Avui el que celebrem és que aquest monument té els dies comptats. És una realitat. Aquest monument té els dies comptats. Durant massa temps, l'Estat espanyol ha aplicat la política de la desmemòria. Aquest estat que encara no ha demanat perdó per l'afusellament del president Companys és el mateix estat que no ha fet neteja del franquisme. No podem continuar tolerant que hi hagi un escarni als que van lluitar per la república i per la democràcia, però sobretot l'escarni a les víctimes del totalitarisme. I per això esperem, com deia la consellera, que l'Estat no tingui la temptació de dificultar una feina que haurien d'haver fet ells i que fem nosaltres. Anunciar aquesta actuació en aquest moment, que és un moment complex, com bé saben, entenem, és perquè realment està previst fer aquesta actuació en poc temps i de forma imminent. Segurament, si no fos així, correríem el risc que algú pugui entendre com un acte electoralista de tots plegats, i entenc que no ha de ser així. Com a alcaldessa sí que voldria fer una crida a la ciutadania, a tots els demòcrates, pensem com pensem, a respectar-se mútuament. Per tant, així com puc entendre els que volien que retirés, també he de demanar comprensió per tots aquells que de manera ben intencionada volien mantenir-lo i reinterpretar-lo. L'important ara és que no es creï a la ciutat ni des de fora cap tipus d'enfrontament ni confrontació entre la ciutadania, entre els que creiem en la democràcia. Els representants de la taula de consens del Delta s'han mostrat decebuts i indignats amb els plantejaments del Pla de Protecció del Delta que es va presentar el dimecres per part del Ministeri de Transició Ecològica. Lamenten que no incorpore propostes consensuades al territori i adverteixen que l'estratègia
que es planteja xoca frontalment amb les premisses de protegir i mantenir la morfologia actual del Delta i d'apostar en algunes parts per mesures dures, com ara la construcció de camins de guarda. El govern espanyol va presentar dimecres una proposta de línies estratègiques del seu pla de protecció del Delta de l'Ebre, un pla que aposta pel retrocés en alguns punts de la línia de costa per tal de formar barreres de sorra i aiguamolls davant de possibles temporals. També reconeix per primer cop la necessitat d'aportar sediments. Tampoc apareix cap d'aquelles estructures que nosaltres consideràvem a llarg termini que poguessin donar una major tranquil·litat als habitants del Delta. És a dir, han desaparegut no només qüestions com les defenses marines, si calien, o sigui, no consten enlloc, sinó que, a més, han tret unes actuacions àmpliament consensuades pel territori, com podien ser les guardes costeres de les dues badies. Per tant, el que pot passar a les badies és que, per el simple augment de nivell del mar, acaben tot enfonsat. El govern de Catalunya tampoc veu amb bons ulls l'estratègia del Pla de Protecció del Delta del govern espanyol, que ha fet públic el Ministeri de Transició Ecològica. La consellera d'Agricultura considera que és un despropòsit i que no escolta el territori. Teresa Jordà ha manifestat que el pla del Ministeri per la taula de consens del Delta és una decepció i un despropòsit absolut. També en aquesta línia s'ha manifestat el vicepresident del govern, Pere Aragonès. I creiem que és absolutament insuficient, que cal ser molt més ambiciosos. No s'ha d'apostar per renunciar davant d'un retrocés de la línia de costa, sinó per defensar-la, per defensar la morfologia del Delta de l'Ebre, tal com es demana i s'ha estat treballant des de la taula de consens, tal com defensa el territori. Hem de preservar la morfologia actual del Delta i no acceptar la regressió com un procés natural. No podem cedir més metres al mar ni retrocedir la línia de la costa. Després de Glòria, hi hauria hagut d'haver determinació, hi hauria hagut d'haver una línia clara, s'haurien hagut de llegir el que diu el territori. I és que no és que no l'escoltin, és que fan tot el contrari. Fan tot el contrari. El Ministeri té l'obligació, perquè d'ells depèn, preservar i tirar endavant el domini públic marítimo-terrestre. I no fan ni això, al contrari. Al contrari, és a dir, és que ni tan sols acaben coses que ja estan començades, no? Com el camí de guarda de la badia dels Alfacs. És un despropòsit absolut i total. Per tal d'evitar que el virus de la xarxa continuï danyant el sector de la fruita dolça de la Ribera d'Ebre, el Departament d'Agricultura ha posat en marxa un pla pilot per introduir el kiwi com a conreu a la comarca. El projecte s'iniciarà amb la plantació de 4 hectàrees d'esta fruita al terme de Benissanet i s'estendran fins a arribar a la seva producció màxima d'aquí a 5 anys. Ni préssecs ni tampoc mandarines. La Ribera d'Ebre plantarà kiwis en un projecte pilot impulsat pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Aquesta és una de les mesures incloses en el Pla per a la reactivació econòmica i protecció social a conseqüència de la crisi de la Covid-19. En aquest cas, però, la voluntat del govern no és la de lluitar directament contra el coronavirus, sinó contra el virus de la xacra, que des del 2018 ha obligat a arrencar 11.800 arbres de fruita dolça a la comarca. Per evitar que aquest mal continuï extenent-se, i més en una època on el sector primari pateix directament les conseqüències de la pandèmia, la voluntat és la de diversificar els conreus. L'opció del kiwi és la que s'adapta millor a les condicions del clima i el sòl del territori. El virus de la xarxa no el combatrem arrencant. Ja ho vam provar. El virus de la xarxa no el combatrem compensant. Ja ho vam fer. El combatrem diversificant cultius i canviant el préssec. Estem en una finca on justament hi havia préssec, ens ho explicava ara el seu propietari, on després es va canviar per préssec pla, que en dieu aquí, però no l'acabarem, no ho canviarem així, ni posant-hi nectarina o la resta de fruita de pinyol per cultius que siguin resilients, no ho farem així, Hem d'anar més enllà. De fet, des de l'any 2008, i això ja fa molt temps, hem impulsat altres cultius al territori. El cultiu de l'olivera, l'ametller, el cirerer, la pera, l'arbre coc, la pruna, les figues, el festuc, la magrana, la carxofa. Però avui fem un salt més.
un salt més i un salt més alt, eh? I us presentem un nou pla de cultiu, el pla de cultiu del kiwi. Les primeres plantacions es duran a terme al 2021 en 4 hectàrees de Benissanet i es calcula que en 5 anys s'assoliran els màxims de producció. Els professionals de medicina intensiva de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta han obert les portes del servei de l'UCI per mostrar l'activitat real que es viu en este pic d'ingressos causats per la segona onada de la Covid-19. Unes imatges que ajuden a entendre l'impacte i la gravetat d'aquesta malaltia. El Departament de Salut de la Generalitat ha comptabilitzat aquest divendres a les Terres de l'Ebre 4 noves morts i 37 nous positius de Covid-19 confirmats per proves PCR o test antigènic ràpid. Els casos acumulats s'eleven ja a 5.038, dels quals 4.815 ho estan confirmats per proves PCR o test antigènic. La velocitat de propagació del virus se situa aquest divendres en 0,63, són 0,2 menys que ahir, mentre que el risc de rebrot ha baixat en 31 punts i ara es troba en els 228 punts. Recorden que a partir de 100 es considera un risc molt elevat. El nombre total de defuncions des que es va iniciar la pandèmia ara és de 106 persones, segons les dades oficials d'aquest divendres, que envia el Departament de Salut a través del portal dadescovid.cat. Hi ha 53 persones hospitalitzades a les Terres de l'Ebre per contagis, són 5 menys que dijous, i malauradament seguim sense poder oferir la dada dels ingressats a la UCI, ja que el govern només envia les dades del global de Catalunya. Doncs, segons les mesures fetes públiques ahir pel govern de la Generalitat, les activitats culturals es podran reemprendre amb un aforament limitat al 50%, amb un màxim de 500 persones. Continuen obertes, això sí, museus, biblioteques i sales d'exposicions al 50%. Aquests percentatges s'aniran incrementant fins a normalitzar-se quan la situació ho permeti. Per aquest motiu, alguns ajuntaments de les nostres terres ja han vist l'oportunitat de tornar a programar actes culturals. La cultura torna a reactivar els seus motors. Després de l'anunci de la reobertura de teatres, cinemes i auditoris fins al 50% del seu aforament, els ajuntaments del territori comencen a donar forma a les seues agendes culturals. A Amposta ja s'han confirmat un concert de sommeliers el 8 de desembre i la tornada de les guies culturals per la ciutat. Ja, com que ja teníem ja donàvem l'any per tancat, però el fet de que ahir ens obrigués aquesta bretxa, jo crec que una bretxa positiva, vam tornar-ho a reactivar les neurones i a dir què fem, i bueno, una mica el que fem és això, tornar a acabar de reprogramar el que havíem deixat. Tanmateix, el temps corre en contra. A un mes i mig per a finals d'any i amb tots els actes populars que s'organitzen al voltant de Nadal, faltaran dies per reprogramar totes les activitats ajornades. Unes activitats que ja estem treballant de fa molt de temps, perquè no és ara que hem tingut que replanificar l'activitat, sinó que l'estem replanificant des del passat mes de març. De fet, hi ha activitats que ens toca replanificar per segona i per tercera vegada, donades les circumstàncies. Hem d'intentar, d'alguna manera, conjugar, no?, encabir amb tots aquells compromisos que teníem adquirits. La regidora de Cultura d'Amposta, Inés Martí, ha assenyalat que els veïns i veïnes ja estan esperant que tornin els actes culturals, però s'ha mostrat preocupada perquè la gent gran tingui por a assistir-hi. Per tant, jo crec que hi hem d'arribar a aquest públic que ara està tancat i que no vol sortir. Jo crec que els hem d'encendre les ganes de dir anem a sortir al carrer. Amb una mirada posada aquest diumenge 19 de novembre, Santa Cecília, la patrona dels músics, Martí fa una crida perquè tots els músics de la ciutat inunden els carrers amb la seva música. Totes les bandes de... I ho llanço així perquè sé que em sentirà molta gent. Ojalà totes les bandes del municipi poguessin sortir a ficar una miqueta de música al poble, perquè jo crec que serà com una medicina. Doncs ho deixem aquí. Fins aquí l'Ebre Notícies migdia. Gràcies per la seva confiança. Tornem, ja saben, a les 6 amb Josep Guitart i també tota la informació del dia de les nostres comarques al portal ebredigital.cat. Que tinguem molt bon cap de setmana. Adéu.